Y la historia que es con Temara es podría resumir en mezclar agua. La de Benasar, l'aigua, vull dir, és bona, bona, tant que l'han premiada en un certamen internacional. Què tindrà aquesta aigua? Paco se n'ha anat cap allà a descobrir-ho. Per aquestes aixetes veuen la llum les medicinals aigües de Benassal. És la font d'en Segures, al capdamunt de la serra, manantial des d'on brolla el líquid element. Esta és la famosa font. Així comença tot, no? Una font amb molta història, Manuel. Al segle XVIII ja va haver un personatge que va ser qui va fer obrir el primer camí per a pujar del poble ací al manantial, perquè va comprovar que el prendre està igual i li provocava beneficis per a la salut en general. I així ha anat passant el temps. En 1928 se va declarar d'utilitat pública i mineromedicinal i fins al moment. Estem, no? Efectivament. Vols dir-me que aquesta aigua és la mateixa que la de la font? La mateixa. Directament, conforme mos arriba manantial, i a través d'unes conduccions ve directe a la planta per a l'envasat. És destacada i molt valorada per la seva riquea en bicarbonato càlcic, que és qui fa que sigui una aigua més diurètica i té la propietat mineromedicinal, la propietat curativa d'enfermetats per al renyó, que és per lo que més prestigi té. I quasi, quasi sense embarcar, vos ha arribat este reconeixement, un premi que no és el primer. No és el primer. Ni serà l'últim. Esperem que no. Què és això de Superior Taste Award? Bé, això és una cata anual que fa l'Institut Internacional de Sabors de Qualitat i consisteix en puntuar diferents productes. Hem aconseguit la màxima puntuació, són 3 estrelles, i que catalogui el producte com a excepcional. Antonio, és una aigua agraïda. Sí. És una aigua molt agraïda i molt rebona i és una aigua que és molt bona pel rinyó. Vostè beu d'esta o de l'aixeta? No, jo bec d'esta sempre i aconsello a la gent que begui d'esta. No oblides, Paco, que és molt bona per les embarassades. Ho dius perquè treballes així o ho dius perquè has estat embarassada? Perquè he estat embarassada. I l'embaràs i sí que és perfecte. Perfecte, tindries que veure'ls. Guapo. Preciosos. De Benassal. De Benassal. Com es diuen? Hugo i Débora. Saludem. Saludem. Begau aigua, begau aigua. Seguiu bevent aigua. Ai, se'ns havia oblidat parlar de l'etiqueta. Molt significativa i molt curiosa, aquest etiquetatge. Reproducció de la primera botella, del primer disseny que es va fer en 1928, en aquestes botelles que anaven destinades a farmàcia com a producte medicinal. Aquesta la conserveu l'originària encara, no? Sí, i en anècdota, perquè aquesta botella se va recuperar de les runes del propi ajuntament quan en plena Guerra Civil una bomba el va derruir i la vam recuperar. Però si té aigua i tot? Sí, efectivament, la conservem tal qual. Tots aquests anys porta així ben conservadeta. Avui podem dir més que mai que l'aigua de Benassal és una aigua a prova de bombes i, més clar, aigua.